Com configura el doble factor d'autenticació? La primera volta que accedim a UACloud amb el doble factor activat haurem de vincular un dispositiu, un mòbil, normalment, al nostre compte. Este mòbil haurà de tenir una aplicació d'autenticació instal·lada, això és important. Per a configurar el doble factor accedim a UACloud de manera normal, amb usuari i contrasenya, i ens apareixerà esta pantalla. Què trobem ací? Doncs trobem un codi QR que ens permetrà vincular el nostre mòbil amb el nostre compte de la UA. També hi ha una clau secreta que igualment ens permet vincular el mòbil si el QR falla. I finalment hi ha 5 codis de seguretat que ens haurem de guardar en algun lloc segur per si en algun cas perdem el mòbil o ens el furten o se'ns ha oblidat a casa i no podem accedir, per tant, a generar el segon factor d'autenticació. Què hem de fer ara? Doncs agafem el mòbil, accedim a l'aplicació d'autenticació instal·lada i donem d'alta el compte d'UACloud. Per a fer-ho, escanegem el codi. I ja tenim el compte creat. Ara confirmarem. Ens apareix esta pantalla i introduïm el codi que genera l'aplicació del mòbil. Molt important, li donem un nom al dispositiu. Hem registrat i el procés de registre ha acabat. Ara el sistema ja té el doble factor activat i continuem accedint a UACloud, que era el que havíem començat a fer. Com que havíem posat ja usuari i contrasenya, que és el primer factor d'autenticació, ara ens sol·licita el codi d'autenticació que genera l'aplicació del mòbil, és a dir, el segon factor. Per tant, tornem a l'aplicació, copiem el codi, que és ara el segon factor d'autenticació, i entrem. Ens apareix una última pantalla que ens permetrà que, si considerem que usem un equip segur, amb l'antivirus de la universitat instal·lat, per exemple, registrem l'equip com a equip de confiança. Així, durant els pròxims 30 dies no ens tornarà a demanar el segon factor i podrem accedir a UACloud només amb usuari i contrasenya. En cas que l'equip no siga de confiança, doncs marcarem que no. Li donem un nom i en este cas sí que vull registrar-lo com a equip de confiança i els pròxims 30 dies no em sol·licitarà el segon factor. I ja estem dins d'UACloud, ja podem treballar amb normalitat.